Bona nit i benvinguts, buenas noches y bienvenidos a la cerimònia de lliurament dels premis a l'excel·lència financera de l'Institut d'Estudis Financers, en la seva ja 8ª edició. L'IEF ha treballat per promoure la cultura financera al nostre país i una mostra d'això en són els premis a l'excel·lència financera que s'atorgaran avui aquí. Moltes gràcies a tots els presents per estar avui aquí. Hauríem de posar més èmfasis en ajudar a evolucionar i contribuir a millorar el sector financer una mica com a missió de l'entitat. Contribuir a fer pensar molt més en el llarg termini que en el curt termini del sector. Promoure l'evolució i el canvi positiu en la percepció de les finances per part de la societat. Premio IEF a la excelencia financiera en la carrera académica. También tengo que dar las gracias a mis colegas porque bueno, ellos siempre están digamos, planteándote nuevos retos, nuevas cuestiones. Muchas gracias. Amb aquest guardó es vol premiar una institució que ha destacat especialment per la seva transparència, qualitat i professionalitat en la informació dirigida al mercat. A nosaltres ens fa una especial il·lusió aquesta distinció per la comunicació, ja que a Fluidra doncs, des de fa ja molt temps ens donem aquest tema amb molt d'interès. No? Perquè al final la comunicació no deixa de ser sinònim de confiança, i al final el que busquem doncs, és la confiança amb els nostres clients, la confiança amb els nostres proveïdors. Moltes gràcies. Vull donar les gràcies al jurat i a l'Institut per la concessió d'aquest premi. És un reconeixement a la tasca d'equip que durant molts anys hem portat a terme a la Caixa i ara a CaixaBank. Moltes gràcies. És el Premi IEF Evenis a l'excel·lència financera en la carrera professional. Voldria felicitar a tots els premiats i en especial a la senyora Maria Àngels Valdé. Aquí és un honor per a mi i per a Evenis fer-li entrega d'aquest premi. Moltes gràcies per la concessió d'aquest premi. Gràcies a l'Institut d'Estudis Financers i als membres del jurat. Un ofici tan important, a vegades menys tingut pels abusos que s'ha fet, com és d'ajudar, assessorar, aconsellar a la gent a col·locar els seus estalvis. Moltes gràcies. En primer lloc, voldria expressar la satisfacció per estar aquí una altra vegada. Aquest és un premi consolidat i un premi que té un futur clar.